No et separis de mi ni un moment. No vull tornar-te a perdre com els pavellons Güell. Entesos? Entesos, senyor Boris. Si sabéssim que el doctor Potts és o no és en aquest edifici, ens podríem estalviar o no d'entrar-hi. Vol dir que no sabem si el doctor Potts és aquí. Això mateix. Quina reixa més maca. Sí, xiqueta. Gaudí i els seus col·laboradors eren uns manetes. Anem a dins. Li han agradat les teresianes? És magnífic! Llàstima que no m'hi pugui passar tot el dia. Ara me'n vaig a veure Bellesguard. Sap què li dic, senyor Boris? Que aquesta confusió de la clau ens ha permès de conèixer llocs molt interessants. Sí, xiqueta, com deia el meu avi. No hi ha cap ceba que només piqui. Al Col·legi de les Teresianes hem vist diverses vegades l'arc que usava Gaudí. Saps el seu nom? Per respondre a l'Oti pregunta, no t'oblidis de connectar-te al web.